Junts per Calella seguirà desplegant el pla director del Parc del Mau amb la restauració de les fonts ornamentals de l'Espai Verd. Aquest és un dels compromisos que la candidatura de Montserrat Candini ha presentat al laberint i als jardins que hi ha als peus del parc, així com la resta de propostes vinculades a la sostenibilitat i a l'estalvi i l'eficiència energètica. Crearem també el que anomenem el Pla Verd de la biodiversitat de Calella per conservar el patrimoni natural, augmentar l'estructura verda i connectar els ciutadans amb la nostra pròpia natura. El pla determinarà la gestió de tots els espais verds, prioritzant les espècies autòctones i l'aplicació de tractaments biològics. Sota aquests criteris, per exemple, volen reformar les places Conrad Prat i Jaume Marxuac al costat del Riarany o els parterres del Passeig de Garbí. El programa de Junts per Calella també planteja millorar la gestió dels terrenys forestals. El com ho ha explicat Salvador Barber, número 9 de la candidatura, i aquí postulen perquè sigui el futur responsable de medi ambient. Integrar a Calella el Parc Natural del Montnegre i tot el que suposa formar part d'un sistema de gestió integral com seria un parc natural, que és un benefici tant pel propietari com per la pròpia administració. El número 2 de Candini, Marc Buch, ha avançat que escamparan els sistemes de generació d'energies neta pels edificis públics. L'Ajuntament Vell és un edifici que ara ha passat a tenir un funcionament molt més continu. Per què? Perquè hem fet l'oficina d'atenció al ciutadà. Sabeu que és una oficina que ara hi reben tots els ciutadans, tota la ciutadania, el primer punt on va quan es vol dirigir l'Ajuntament normalment és allà. Estem acabant d'estudiar també la implantació de calderes de biomassa, perquè tenim la gran experiència de la caldera de biomassa en la fàbrica Llobet, que ens permet reduir moltíssim, per un costat, les emissions de CO2 i d'altres gasos contaminants, i a més, ens permet donar un aprofitament als boscos. Junts per Calella subratlla el seu compromís amb el medi ambient i la sostenibilitat amb un programa que incorpora mesures per reforçar la recollida de residus, l'eficàcia de la deixalleria mòbil o la tinença també responsable dels animals de companyia, acompanyades de campanyes de sensibilització dels propietaris sobre la neteja d'orins. També crear noves colònies de gats de carrer controlades o obrir zones de lleure i d'agility per a gossos. En el pròxim mandat desenvoluparan la segona fase del Parc de les Veles.